El ripollès Ramon Alabau ha presentat el seu primer llibre, Pòsit de cendra, on recull fins a 16 estils diferents de poesia. A més de combinar tipologies, la publicació compta amb obres que l'autor va començar a escriure als anys 90, tot i que fins ara no els havia compartit amb ningú. És una petita antologia sobre la meva producció, que ha estat doncs, tancada a casa, com si, com els meus fills, com si fossin fills meus, els tingués allà dintre ben guardats, i els he donat la llibertat absoluta perquè es puguin fer en societat, que puguin alternar amb els demés, i espero doncs, que la gent els estimi i els comprengui. Pòsit de cendra barreja haikus, poesia amb rima i sense, poemes satírics i adaptacions de cançons, entre molts d'altres. Tot plegat amb la voluntat de recuperar el sentit del llenguatge en una època de molt soroll i d'interpel·lar el lector com a partícip de l'obra. Hi ha un cert homenatge al llenguatge. Per mi és molt important un llenguatge. En temps de tanta xerramaqueria, potser com avui dia, que tots són paraules, a vegades molt banals, aquesta feina de reducció, de síntesi, de trobar paraules que puguin dir moltes coses, jo crec que és interessant. O sigui, d'entrada, suscitar el gust pel llenguatge. I l'altre, sobretot, que l'important no és les emocions del poeta, sinó que el que llegeix, en definitiva, senti verbalitzades les seves pròpies emocions i, per tant, pugui fer una cosa que per mi és la més transcendental de totes, i és acabar el poema. La Biblioteca Lambert Mata de Ripoll va ser l'escenari de la presentació d'aquest primer llibre de Ramon Alabau, que després de l'estrena no descarta tornar a publicar en un futur pròxim.